Tots hem begut bastant, tio. No es pot quedar malament i dir que és un més que el carrer. I si passa, doncs dius, no, és mentida, és No, mentida. però tampoc pots dir que és el que ha begut... Estan embautant, jo. Di això, vull dir, estàs mentint. Estàs mentint. Però qui ha begut més? ¡Qué preguntaría eso! No, ¡Això és mentida! A veure, calleu un Mentida! Guante. Jo porto 3 partits a nadie! Apostes mínimes. Això ho saps i no em diràs que no. A veure, això és l'aposta mínima? Aposta mínima del Patxe. Aposta mínima, vale. O sigui, Patxe hi vas, no? Va, jo també hi vaig. Aposta mínima meva. Jo també hi vaig. Això també em fotes de... Carné, hi vas o no hi vas? Carné, hi vas o no hi vas? Carné! Hi vas o no hi vas? Hosti, jo opto per ficar una càmera aquí dalt, tio, que gravo sempre. Jo hi vaig. Perquè cada cap de setmana, tio... Està cridada, ja. Tu què vols, collons? Jo estic així i ja he pujat. Està cridada, Carné. Està cridada, Carné. Més que el Viti, Carné. Una miqueta més. Ara estava cara el Viti, quan el Viti... No sabia què tenia, jo podia pillar. Aposta ja ha començat. Està mirant el Viti. Està mirant el Viti. Va, ara està bé. ¡Quieta! ¡Quieta! Vale, para ja! Hòstia, aquest mutual trencarà partida. Per què tremola? Jo ja us he dit ara que he passat